El polígon industrial Sant Pere Molanta va acollir dissabte al matí l'acte de col·locació d'una placa dedicada a Lluís Garcia Mussons en agraïment a la seva tasca com a promotor i fundador del polígon. Als 93 anys d'edat, Garcia Mussons encara conserva ara l'esperit emprenedor i vital que el va animar l'any 1967 a iniciar els tràmits per construir un polígon a tocar de Vilafranca. Des de l'Associació de Propietaris del Polígon reconeixen com l'ajuda de Mussons encara ara és fonamental per tirar endavant certs aspectes. Jo fa 20 anys que sóc president del polígono i el senyor Lluís sempre m'ha ajudat molt, va crear el polígono, va fundar el polígono, els altres dos persones van ser promotors del polígono, però ell sempre m'ha ajudat molt, principalment amb el tema d'arbres, amb el tema de deixar-lo maco, no? En el seu discurs, Garcia Mussons explicava com no va ser fàcil impulsar el polígon, ja que, tot i que els tràmits van iniciar-se el 1967, les obres no van acabar fins 31 anys més tard. L'homenatjat confessa que va ser una lluita constant, però que finalment l'èxit és de tots. L'acte de col·locació de la placa va comptar amb autoritats, amics i familiars de Garcia Mussons, que va voler saludar personalment a tothom. Molt emocionant per mi, una persona de 93 anys, i que ja estic al final. Durant l'acte es va explicar que està previst ampliar el polígon en 12 hectàrees més i que un dels èxits de la zona és que l'Associació de Propietaris i l'Ajuntament d'Olèrdola sempre han anat de la mà i han fet funcionar el polígon com si fos una única empresa. Garcia Mussons assegura que, a banda de la situació que està entre Barcelona i Tarragona, el polígon Sant Pere Molanta té l'avantatge de tenir avingudes molt amples, cosa que també el fa especial. Vam encertar en diverses coses. La ubicació era bona, però sobretot el fer uns carrers amplíssims de 22 metres, no, unes avingudes de 22 metres i uns carrers de 18. Al polígon Sant Pere Molanta actualment hi ha 123 empreses i treballen 2.071 persones. Està previst ampliar la zona amb 12 hectàrees més que tocaran a l'autopista per la part de darrere de l'ITV, de tal manera que la plaça on hi ha la placa quedaria enmig. I tot això, segons Albert Calzada, és gràcies a Lluís Garcia Mussons.